Mariela Clara, obvio. Obviamente. I, bueno, t'he fet aquest vídeo, és una part del teu regal dels teus 18 anys, perquè són 5, molt especials, els 18. I, bueno, Maria? Sí, bueno, volíem fer un vídeo perquè te n'adonessis de com veu la gent des de fora. I bueno, hem preguntat a gent random coses bones i coses random sobre tu. I bueno, ens han escrit uns quants comentaris, te'ls llegirem. I després també, per commemorar els teus 18, agafarem les fotos més rares que tenim teves i les intentarem imitar. Representació de tu en nosaltres. I bueno, res, no sé, espero que t'agradi el vídeo. I que sigui d'aquests vídeos que quan estiguis una mica avorrida o trista, doncs pues el miris i t'alegri una mica el dia. Només amb la nostra cara, ja. Bueno, comencem. Aviam. Comencem amb randoms. Vale, aviam, coses rares. 1. Hi ha una personeta... Anònim número 1. Ah, sí, anònim número 1. Hi ha una personeta que ens diu que et poses a escriure històries a classe i a vegades plores per elles, perquè et semblen molt tristes. Això no pot ser més random, Júlia. Sí, és de comentaris. 2. Cuida. Una vegada va xupar una cadena quan feia veure que era Bellatrix de Strange. O l'Estrange. L'Estrange. Que consta que jo aquest vídeo l'he vist. O sigui, no ho pots negar. Hòstia, puta. Vale. 3. Quan descobreix una sèrie nova i s'enganxa, no para de parlar sobre ella i es torna molt pesada. Exemple, l'Estien. Això ho has fet amb mi i amb la Maria i amb tu, Cristo. Dios, pesada. T'ho prometo, com vas començar a explicar de l'Estien, i jo, sí, l'he vist, no sé què, quants capítols portes? I jo, no, es porto on i ni l'he acabat. I jo, ah, oh, pues mira el 10, a partir del 10 comença a ser la sèrie molt més gran. Sí, quasi. Ai, ai, coc. Et tocava. Hashtag número 4. Pertanya a la raça ària. Ah, no, per pertanya a la raça ària no és gaire racista. No sé si s'ha entès. Voy a volver. Anònim número 4. Per pertanya a la raça ària no és gaire racista. Felicitat, Júlia. Un 10 com a persona. Vale, 5. Ets molt impulsiva. Posa'm l'exemple de que compres moltes xutxes, sense pensar abans en les teves dents, en el dany que produiràs en el teu fetge, en el sucre que se t'acumularà. Puta vida, tete. No pareix. 6. Ets una puta despistada. O sea, eres la despistadez en persona. Número 7. Copies en tots els exàmens. Fins i tot en el de geografia. Esto es denigrante. Really nica. Bueno, really white. Porque es malísimo, pero es verdad. Vale, hashtag número anónimo 8. Y últim. Ets tope de torpe i caus per tots llocs. Sí. No tiene. Ho has fet a classe. I t'ha vist tot Déu. O sigui, pot col·laborar tot Déu. O sigui, en un mateix dia... No, és que en una mateixa hora et pots caure com 3 vegades. Sí, va haver-hi com la classe que es va caure 2 cops. Amb una cadira i tirar un plat a una paperera. Ese dia fue brutal. Coses bones. Que no són tot coses dolentes, òbviament. Vale, va. Number 1. Ets molt simpàtica. Sí, això és veritat. Això és bastant... Number 2, ets molt mona. Bueno, ho hauríem de pensar, això. 3. Ets bona noia. Una bona niña, vamos. Ella... No tiene más. La gente es muy original. Et toca tu. No, ja he dit una bella. Ah, vale. 4. Ets molt empàtica, això és veritat. Sí, això sí. Bueno, depenent, eh? Bueno, sí, depenent, però en plan que sempre... O sigui, si alguna persona té algun problema... Pues, se'n pot explicar les coses. Exacte, i tens la teva opinió i... Això està bé. Sí. Punto a favor. Bueno, de vegades les opinions no són gaire bones, o els consells, però bueno, tu fas l'esforç. Bueno, l'intento és lo que sirve. Lo que cuenta es intentarlo.
¿Qué? ¿El cuento? ¿Qué? ¿Qué? Vale, sink. Agradable. Punto. Punto. Agradable. Hola, sí. Podría ir. Pobre, Julia, no plores. Sis, siempre estàs molt feliç i sempre amb una somriure a la cara. Sí. I això en realitat es nota molt perquè moltes vegades que jo, per exemple, ara millor vaig a l'insti i estic en plan una mica, oh, puta vida, institut, hores, història, mates, lo que sea, i estàs en plan, bueno, oh, no passa nada, te explico mi serie de los 100 i ja està. Sí, però a vegades també ratlla una mica. En plan, a primera hora no cal tenir aquella energia que tens tu. Bàsicament perquè la gent com a mi ens poses de mala lluna. Bueno, aquella energia, a primeres hores ella està bastant sugada. Ve cantant, és com un cal. O a últimes. A últimes, sí. A últimes. Últimes que vas amb gana i tal, i et deia per darrere cantant. I tu, don't stop me now. I tu, xxxt. Toca tu ara. Ah, perdó. Set. Molt propera. Bueno, això podria ser també amb empàtica, no? Suposo. Sí. Que se't poden explicar les coses fàcilment i... L'exemple que han posat aquí és que... Ah, sí, és un anònim que és amb la persona... Tu ets la persona amb qui se sent... La noia. Amb qui se sent més a gust parlant sobre coses sexuals. Íntimes. És el que posa. O sigui que... Si te té... Alegada. Sí. Alegada, sí, sí. De la part. Sí, perquè a mi em diuen algú personal i enrica la seva cara, o sigui, és bo. Últim. Vuit i últim, que tens un color i... Un color d'ulls. Un color. Tens un color molt maco. Tens un color d'ulls blaus, heterogeni, molt bonic. Ah, no, homogeni. Heterogeni. Molt random. Un color d'ulls blau, homogeni. Hetero és que es diferencia de diferents colors. Homo és igual, sí. Homogeni. Tens un color de ulls blau, homogeni, molt bonic, molt maco, molt bonic, sí. Encara que tu diguis que no, però segueix sent molt maco. Sí, és xulo. És com... És xulo, no és una. Només un ull és maco. Em prefereixo el color. Retrasada. Jo? Vale, bueno, i aquests han sigut els comentaris sobre tu, de la gent, que algunes no estan proper a tu, per tant, ens en podem refiar d'ells. Exacte, o sigui, tots aquests anònims són gent que tu coneixes, és a dir, de l'institut. Però no revelarem el seu nom. Exacte, són hashtag anònims. Ups, que els veus fins aquí. Comencem la segona part. Segona foto. Segona foto. Sí. Vale. Ja tens? Sí. No obris otra vez. No. Va. Què és? Vale, aviam. És entre les cames. Tu, posant la mà, que està la cama més baixa, així. Sí, així. I l'altra. Vale. La faig jo, la foto ho faig així. O sigui. Preparada? En realitat seria al revés. A qui et refereixes? Això és molt sensual, no? S'obri! Dolorós. Però si s'ha de...
me metgen per aquí. L'altre que fa així. I això que fa així, però que no se li veu amb la mà perquè fa així. Vale. No, també des d'aquí. Maria, ara hauràs de fer tu, perquè jo no et puc amb la mà. Per què no? Perquè no ho sé. Bueno, pues te l'agafo jo i fas bé, l'agafes tu, vale? Si no, no la mà, sí. Però és que se'l té, la teva mà. Vale? Sí? Yo vi aquí la foto. ¡La mierda de niña! ¡Se están tan! ¡Au! ¿Será? ¿Se están tan? ¡Arr! ¿Lo has hecho o no? Una, pero a ver. ¿Verdad? Pero no ríes. Perdón, pero no ríes. Es que te como en plan... ¿Cabéis por qué la ves? Pero da tanto sentido. ¿Vos cabéis al meu? Espera que marxo. ¡No rigues! ¡No rigues! Fa gràcia. Este és el més a prop, és més en plan així. Vale, sí. I ja hem fet 4 fotos... semblants a tu. Bueno, imitant les teves fotos. Parecido no, por favor, que nunca se han parecido. I, bueno, ja va acabat, no? El vídeo. Bueno, espero que t'hagi agradat, ha sigut un moment en plan muy risitas. Nosaltres ens ho hem passat molt bé, sí. No? Sí, si te sirve de consuelo, però a mi no t'hauràs rigut en cap moment, o almenys en ningun xiste, però nosaltres ens hem acudit. I, bueno, espero que t'hagi agradat els teus regalets, i que t'estimem molt. I intenta que aquest vídeo no el vegi ningú. Mira, Albert. Sí, pero si no te arruinarás la vida. Bueno, a mí me es igual, ya está arruinada. Luego cada día. Sisplau, no. Luego cada día, sigue. Y re, pues disfruta de los 18. Y ya os podrás comprar alcohol.